Estem de prospecció i ara mateix no trobem on hem deixat el cotxe. El Fran s'ha engegat l'ordinador amb el Google Earth per introduir les coordenades del GPS i així veure on estem. Ja sabem on estem, ens hem desviat com 1 quilòmetre al nord, no sabem com. Estàvem a 1 quilòmetre del cotxe quan hem sortit i ara estem a 2, alguna cosa ha fallat. Però gràcies al GPS i a Google Earth hem trobat que hem d'anar cap al nord. Continuem perduts. El poble al que ens dirigíem no apareix enlloc, així que tornem a parar, obrim l'ordinador, mirem el GPS i busquem una direcció. Què, Frans, com anem? Crec que és seguint al nord. Perfecte, perfecte. 200 metres, ja està. Cap allà 200 metres. Aquí, a pocs metres, hi ha un camí aquí baix que ens porta directament al poble, on a l'altra punta hem deixat el cotxe. Quan he obert l'ordinador podria haver apuntat el punt del cotxe, també. També. Hem arribat al lloc on hem deixat el cotxe i el cotxe no hi és. No sabem si és que el conductor ha anat a buscar-nos per allà on hem marxat abans, que és aquella carretera. Sí, arribem per ahí, però hem marxat per allà, un bonic quadrat. O què? Però aquí no hi ha cotxe. I aquí arriba el nostre cotxe! Per fi!